Pons amb ses guitarres, en Xavi i en Toni. Jo voldria tornar a Menorca. Serem a sa tertúlia de l'Ateneu i intentarem explicar com us ha anat durant aquests 25 anys de música. Sobre la mà i desvent. Cançoneta, clar que sí. Durem ses guitarres. Jo voldria tornar a Menorca, sa meva Menorca.